resolució del reparo presentat per Secretaria d'Intervenció de data 11 de maig del 2007. Conforme ha dit el senyor tinent d'alcalde que no s'acabaria el pleno sense que tirarem el jugat al senyor Cucarella, el punt 6è, 7 i 8 d'este plenari van enfocats a això, a el que feia el senyor Cucarella i resoldre el que ens ha deixat en l'Ajuntament. Estem parlant del punt on el senyor Cucarella va encomanar un projecte a l'empresa CIM per valor de 8.700 euros en concepte de la redacció del projecte de la llar dels jubilats de Llaurí que anava a fer-se en el que és avui el local de la Càmera Cària. Quan el senyor Cucarella va encomanar este projecte, la senyora secretària, Carmen Domínguez Calomarde, li va dir que no podia encomanar este projecte perquè tenia insuficiència de crèdit, perquè no n'hi havia pressupost, no s'havia tramitat l'expedient correctament com tocava i a banda de tot no s'havia demanat autorització judicial perquè, com tot el món sap, aquest Ajuntament cada vegada que en el seu dia tenia que fer-se pagos fijos o de personal, tenia que demanar autorització a l'Audiència Provincial de València. La senyora secretària, el dia 11 de maig del 2007, li va fer aquest informe de reparo i li va dir que no se podia procedir a fer aquest encàrrec ni a pagar-se i que, en tot cas, si l'alcalde volia fer-ho, tenia que aquest informe de reparo elevar-lo al pleno per al seu coneixement i efectes oportuns. I es demanava a l'alcaldia que s'incloera aquest informe de reparo com a punt de l'ordre del dia. El senyor Cucarella no ho va fer i li va encomanar el projecte fantasma de la llar dels jubilats a l'empresa CIM. L'empresa CIM va fer el projecte. El senyor Cucarella deixa de ser alcalde i l'empresa CIM reclama a l'Ajuntament de Llaurí que li s'apaguen els 8.700 euros d'aquest projecte. Com nosaltres li hem dit que n'hi ha un informe de reparo dient que no es pot pagar, l'empresa CIM ens ha tirat al juzgat, a l'Ajuntament de Llaurí. És evident que aquesta empresa ha fet un projecte i el que treballa té que cobrar. I si no passa res, pensem que l'Ajuntament de Llaurí perdrà este pleit perquè l'empresa ens va reclamar els diners i ho guanyarà. Per tant, com el senyor Cucarella diu que si avui estem així i s'ompli la boca de dir-ho, despilfarrem diners públics, això és un cas clar de despilfarrar diners públics. 8.700 euros en un projecte que no ha servit per res, que no es podia pagar i que damunt ara ens reclamen els diners. Crec que tots els alcaldes, quan firmem alguna cosa, tots els regidors, quan votem a favor en els plenaris d'uns acords, conforme marca la llei, tenim unes responsabilitats. Aquestes responsabilitats poden ser civils i poden ser penals. I el senyor Cucarella, quan ho va fer tot això, es veu que o no li interessava, o no s'informava, o no volia saber de les responsabilitats que hi podia tindre per fer aquestes coses. Com és que avui estem així, el que estem tratant des del primer dia sí que és de no despilfarrar aquests diners públics que diuen que estem fent, estem intentant des del primer dia mirar l'euro i ell no ho ha fet mai, estem parlant que el primer reparo són 8.700 euros, però al final de tot estem parlant de 260.000 euros de gastos fets pel senyor Cucarella en informes de reparo. Per tant, com nosaltres sí que mirem tots els diners d'aquest Ajuntament perquè no se despilfarren, aquests 260.000 euros els anem a reclamar al que va firmar en un informe de reparo. Llavors, avui comencem en 3 punts de l'ordre del dia, però de sí que s'acaba la legislatura, mireu si anem a reclamar-li a vostè que va firmar sabent que no podia fer-ho. Per tant, aquest punt tracta d'això. L'acord plenari diu resoldre el reparo que es formula a favor de les fonamentacions presentades per la secretària i no autoritzar el pagament. Per tant, una vegada resolt, nosaltres considerem que el que diu la secretària és acord de la llei i ja li reclamarem al senyor Cucarella
que es passa a càrrec dels diners que va firmar sense poder. Algú vol afegir alguna cosa més? Digue'm vostè. En primer lloc, aquest projecte se va fer perquè com se va demanar una subvenció per fer enllades jubilats, en aquesta subvenció s'havia contemplat el projecte. Entonces se va encomanar el projecte lògicament a l'empresa que estava fent de servicis d'arquitecte. Per tant, se va encomanar, se va presentar la subvenció, vostès votaren en contra d'aquesta subvenció, que no ha vengut la subvenció, això s'avança. Però aquest projecte se tenia que presentar, perquè si no se presentava, la subvenció no se podia donar. Entonces, farem el projecte, ho añadirem a la subvenció i se va enviar. Per tant, la llei reguladora d'Haciendes Locals, en l'artícul 210 de la llei 2/2004, diu que hi ha casos que no fa falta ni passar-ho pel ple. El mateix equip de govern, el mateix alcalde, pot decidir, en cas que hi ha un informe de reparo, pot decidir si aquest informe és vàlid o no és vàlid. En aquest moment jo vaig decidir que s'havia fet aquest projecte i ho van encomanar que l'informe diu que hi havia que demanar autorització a l'audiència. Estic sabent que els comptes estan embargats i que se tenia que demanar autorització a l'audiència. S'haver demanat autorització a l'audiència, no sabem si ho haver autoritzat o no ho haver autoritzat. Però, en principi, el projecte és tot. Per tant, ara, si vostès no volen pagar-lo, això és problema de vostès. No. Però cosa vot de vostès, de pagar-lo o de no pagar-lo. Com altres projectes s'han pagat i tampoc s'ha fet l'obra, però que no l'han pagat. Tots és de vostè. Soler, vull fer-li una aclaració perquè vostè es veu que quan firma no llits. Així està la seva firma en l'informe de reparo que diu recibir el presente informe de reparo sobre los honorarios de redacción del proyecto del hogar del jubilado. Firma vostè i es veu que no se'l va llegir perquè el mateix informe li estava dient que ni s'havia fet la tramitació administrativa oportuna, ni hi havia suficiència de crèdit per pagar, ni havia demanat autorització judicial. No sé si vostè es pensa que això és una broma, però és que vostè no sap el que és la desobediència judicial i és un mes dels delictes en els que està incorrent vostè. Entonces, això que ha dit de que l'alcalde, segons l'article que vostè ha dit, això, podia haver encomanat el projecte sense fer cas de l'informe de reparo. Així hi ha un informe de reparo de la secretària de l'Ajuntament en què li diu a vostè que per poder efectuar aquest pago té que alçar el reparo.